La relació entre Subirachs i Montserrat ve de lluny. L'obra de l'artista és present a molts racons de la muntanya i ara també al seu museu, on es pot veure una exposició que recull escultures de cada una de les seves etapes creatives. Són obres, podem dir, de tamany o de mida discreta, domèstica, diguem-ne, no són obres d'escultures de carrer, mides domèstiques, però totes molt significatives, de manera que podem veure tota una evolució del seu estil. Un estil que comença en el postnoucentisme, passa per l'expressionisme i l'abstracció i retorna a una figuració original i inconfusible. Subirachs per mi és una mena de Leonardo en petit. És a dir, un home que té una visió ampla del món, un home que domina molt bé el seu ofici i un home que ho sap expressar amb grans volums i amb petits volums. La presència pública de Subirachs és molt extensa. Només a Barcelona ciutat hi té més de 80 obres. Tot, però, ha quedat d'alguna manera eclipsat per la repercussió ciutadana i mediàtica de les seves escultures a la façana de la Passió de la Sagrada Família. Aquesta obra, per les seves dimensions extraordinàries i per la polèmica que va generar, ha eclipsat tota la resta de la trajectòria i, per tant, reivindiquem el coneixement de tota l'obra, tot el llegat de Subirachs. Per facilitar aquest coneixement, una part petita però molt significativa del llegat de Subirachs es pot visitar fins al desembre, tots els dimarts i dijous al matí, a l'Estudi Regomí de Barcelona. A partir del gener, però, si la família no troba un local on poder-les exhibir permanentment, tal com era el desig de l'artista, les obres s'hauran de guardar en un magatzem. La Caixa t'ofereix els esports.